de Jesús, l'escollió d'aquest Carmel, d'aquesta comunitat carmelitana. Amb ell ens uneix una llarga amistat a Mallorca, que ens vam conèixer quan jo era seminarista, després Diàgora i Cavallà, que estàvem al mateix arxiprestal. Per tant, és una alegria molt gran que ara ens trobem aquí a l'arxidiòcesi de Barcelona i, a més, poder celebrar aquesta festa entranyable de la Mare de Déu. También una salutación muy especial a Nacho, que bueno, que está unos días aquí desde Madrid y pues no entenderás mucho el catalán. Ah, sí, ya lo entiendes, perfecto, pues ya te pueden matar aquí. Es que es la misma provincia, pues perfecto que entendís el catalán y también los padres de India, que també ja coneu el català perfectament. Fantàstic. Doncs fixeu-vos, el Salm cantava aquesta antífona tan preciosa: atraieu-nos, Verge Maria, correrem darrere vostre. Fixeu-vos que aquesta antífona valdria la pena repetir-la tot el dia. Dir-li a la Mare de Déu: atraieu-nos. Volem córrer cap a vos, volem anar darrere vostre per poder descobrir el Senyor. Atraieu-nos, Mare de Déu, perquè volem descobrir el Senyor. Perquè fixeu-vos, aquesta és la gran missió de la Mare de Déu. La gran missió de la Mare de Déu és tan preciosa que explicava el que llegíem en el Carmel, aquell núvol que cau l'aigua. Volem descobrir aquesta aigua viva que és Crist, però necessitem seguir-nos per la Mare de Déu. Perquè precisament el que volem viure en la nostra vida els cristians és això tan gran que escoltàvem a la segona lectura. Ja no ets esclau, ets fill, i dins el teu cor, gràcies a l'Esperit, pots cridar: Apa, Pare. Hòstia, Déu Pare, ja no ets esclau. Com m'encantaria que avui, quan sortíssim d'aquesta celebració, ens anàssim amb el cor, amb aquesta gran bona notícia: ja no ets esclau. Sí, ja no hi ha res que et pugui esclavitzar, perquè has esdevingut fill de Déu. I pots dir amb la teva vida: Apa, Pare. Però clar, no podeu demanar, i això com es viu, com es fa, com ho podem anar descobrint, com ho podem anar vivint en la nostra vida, que és el que fem sempre. Fixeu-vos que avui l'Evangeli es posa davant aquesta escena tan entranyable de l'Evangeli de Joan, que us posa davant la Creu. La Mare de Jesús. Jesús estava a la Creu, hi havia el deixeu d'estimar, i després hi havia les altres parenques de la Mare de Déu, potser la millor manera per poder descobrir aquesta font d'aigua viva que és Jesucrist, per poder descobrir aquesta experiència tan gran que som fills de Déu, pot ser interessant restar de vora la muntanya de Calvari. Així com el profeta puja al Carmel, Elies puja al Carmel, nosaltres pugem al Calvari, restam allà i miram aquella escena. Potser el Senyor us fa la gràcia de poder estar molt a prop i fins i tot poder quasi ser el deixat d'estimar. Aquest és l'objectiu de l'evangelista, no? L'evangelista ens diu: el deixat estimat que estava allà. I el deixat estimat qui és? La tradició diu que és Joan Evangelista. Però és curiós que no ho posa el nom, perquè el deixat estimat és tu. El deixat estimat és tu. I tu estàs allà, de vora Maria, la Mare de Jesús. I fixa't, què estan fent? Estan mirant el drama de la Creu. No han fugit, no han fugit, no han escapat, com els altres deixebles que han vingut. Elles i ell estan mirant el Senyor. A mi m'impressiona molt aquesta escena perquè em penso: què és el darrer que va veure Jesús? A part de sentir els insults, però el darrer que va veure Jesús
tens la teva mare, aquí tens el teu fill. I des d'aquell dia, el deixeble estimat l'acull a casa seva. Atraieu-nos, Verge Maria, perquè volem anar darrere vostre. Veniu a casa. Convidem a casa a la Mare de Déu. Perquè pugui evitar nosaltres, perquè puguem descobrir el que van descobrir a poc a poc. Ells dos, Joan i Maria. Clar, després, què va passar després? Us convido a imaginar-ho. Després de la mort de Jesús, a poc, els deixebles, els altres apòstols que van perdre la por, que estaven confinats en el senat, però el deixeble estimat, a poc, van anar descobrint, van anar fent experiència d'aquell encontre amb el Senyor Jesús. Ressuscitats al parcells, van anar descobrint que Crist era viu, que Crist és viu, que no havia acabat la seva vida en la creu de la Calvari i que això ens donava una esperança per sempre. I això ens va fer fills de Déu. L'esclavatge de la mort ja no podia en nosaltres, no, que podíem viure per sempre amb el Senyor. I això, el deixeble estimat, ho van a descobrir a casa seva, amb Maria. Doncs això és el que el Senyor vol que tu i jo també descobrim. Que aquesta experiència que va tenir el deixeble estimat allà a la creu i va acollir la Mare de Déu, la Mare de Jesús, a casa seva, vol que tu tinguis la mateixa experiència, que descobreix que Jesús no és aquella persona que està a la creu i que mor a la creu, sinó que la creu ens dona la vida, ens regala l'esperit i viu per sempre. I que això ha de canviar la teva vida com va canviar la vida del deixebles, t'imagines? Clar, us estic recordant d'això i m'estàu mirant, clar, no us veig gaire perquè la mascareta un no sap si les persones com respiren, no? Però m'és igual. No us estic dient d'això i me podeu dir, sí, això ja ho sabeu, no? Però no som simplement saber-ho, sinó que és viure-ho. És a dir, aquesta experiència del deixeble estimat d'estar a prop de Maria, i Maria com a educadora de la fe, va ajudar a tots els apòstols i també el deixeble estimat a obrir-se en aquella experiència de la resurrecció. Resulta que aquesta experiència el Senyor vol que tu també la visquis i que aquesta experiència te canvia la vida. I això, per això, no va estar mai a la noviciat. Per això no basta una eina de catequesis. Per això no basta. Bueno, se necessita tota una vida. Per fer aquesta experiència, per poder descobrir que som fills. Fixeu-vos, nosaltres, en aquest moment, estem vivint una experiència molt única. Aquesta incertesa, aquesta pandèmia, no sabrem massa bé quan sortirem d'aquest sofriment. Perquè, clar, és un sofriment de cadena, perquè hi ha persones que en aquests moments no saben com arribar a final de mes per mort de la pandèmia. Hi ha persones malaltes, hi ha persones que han mort. I encara no ha acabat. I contemplant aquest sofriment. I molt d'altres sofriments poden ser més greus. Hi ha altres pandèmies, la pandèmia de la fam, o la pandèmia de la guerra. Hi ha països de tot el món que estan en guerra. Què fem els cristians? No poden fugir. No poden fugir. Han d'estar a prop dels que pateixen i han d'estar davant del sofriment com Maria i com el deixeble estimat. Però clar, a prop de Maria, potser la Mare de Déu ens mostra una manera d'estar davant del sofriment com estava davant de Jesús. Atraieu-nos, Mare de Déu, Verge Maria, per poder descobrir aquesta manera de viure i aquesta manera d'acostar-nos al sofriment. Però clar, també no es poden quedar amb el sofriment. Necessitam, ja sé que tots necessitam una vacuna, sí, però mentre no arribi la vacuna, necessitam viure aquesta vida nova que Crist ens regala, aquesta aigua nova. Per tant, atraiem-nos Verge Maria, perquè nosaltres volem viure, volem obrir-nos en aquesta experiència tan novedosa
aquestes vides. I fixeu-vos que una experiència que passa per la creu, que passa per el sofriment, ningú ens estalvia el dolor, ningú ens estalvia el sofriment, ni el seu fill. Però volem viure des d'aquesta experiència de resurrecció. I fixeu-vos, després, a Badalona, aquesta comunitat i les distintes comunitats religioses i parroquials, des d'aquesta experiència d'atracció de la Mare de Déu, des d'aquesta experiència de seguiment del Senyor, poden ser, en mi de Badalona, signes d'una vida nova. D'una vida nova. Patim el mateix que pateix tothom. El virus no distingeix entre cristians i no cristians. Però pot ser el Senyor que es vol regalar una altra manera de viure, per també ser testimoni d'una altra manera de viure. No mirant la mort, no repetint només des del dolor, sinó mirant una vida nova que es permet viure amb esperança tot el que es pot. Us convido en aquesta celebració a repetir aquesta antífona, a traient-nos de Verge Maria, corrent els vostres cartes bé, us convido a dir-li a la Mare de Déu, vine a casa meva, vine a casa meva, a necessitar. Necessito que vinguis a la meva vida, necessito que m'eduquis en aquesta nova mirada. Fixeu-vos, el profeta Elies va haver de pujar no sé quantes vegades al Carmel per poder veure amb ulls nous aquella realitat. Necessitam l'educació de Maria, que Maria ens eduqui la mirada per poder descobrir aquesta vida nova, aquesta presència de Crist viu en la nostra vida. Per això us convido avui a la celebració de l'Iu. Mare de Déu del Cau, en necessito. Aquesta és la pràctica del cristià. En necessito. Necessito que vinguis a mi. Tu has de deixar d'estimar el Senyor. A tu el Senyor t'estima i em prefereix. Digue-li. Maria, vine a casa. Acull aquesta invitació de Jesús. Vete aquí la teva mare. I acull-la a casa teva. I descobriràs una vida. Descobriràs una vida nova com van descobrir